Londres està plena d'edificis que gairebé t'obliguen a aturar-te a mirar-los, però n'hi ha un que per mi està a un altre nivell. Potser per la majestuositat, per l'arquitectura, que és una mescla entre una fortalesa retrofuturista i els temples de les civilitzacions precolombines, o perquè gairebé ningú sap com és per dins ni què s'hi fa exactament. Tot i que probablement la fascinació que genera aquest edifici, la seu del Servei Secret d'Intel·ligència Britànic, o MI6, és per totes aquestes coses juntes. Perdó, m'he flipat una mica amb l'intro, però creieu-me que està absolutament justificat. Abans d'entrar a l'edifici, necessitem una mica de context. Al Regne Unit, les funcions d'intel·ligència estan dividides en 3 agències, l'MI5, l'MI6 i el Quarter General de Comunicacions del Govern. Aquest últim s'especialitza en intel·ligència de senyals, és a dir, monitoritzar comunicacions, xifratge i ciberseguretat. L'MI5, o Servei de Seguretat, fa intel·ligència domèstica, és a dir, antiterrorisme i contraespionatge, l'equivalent a les divisions d'intel·ligència i informació de l'FBI o de qualsevol cos de policia estatal. I el Servei Secret d'Intel·ligència, o SIS, per les seves sigles en anglès, o MI6, s'encarrega principalment de captar informació a l'estranger, els espies de tota la vida, l'equivalent a la CIA o al CNI. Els noms MI5 i MI6 venen del nom que rebien les diferents seccions de la intel·ligència militar britànica quan es van crear. Durant la Segona Guerra Mundial hi va arribar a haver 19 seccions. Amb els anys es van anar agrupant les funcions fins a arribar a les 3 agències que ja hem vist. Anem a l'edifici. L'actual seu del SIS es va inaugurar el 1994 i fins aquell any no s'havia reconegut oficialment l'existència del Servei Secret d'Intel·ligència, tot i que operava des de 1909. Ara bé, tampoc es pot dir que fos exactament un secret. Abans del 94, la seu de l'MI6 era en aquesta torre i tenia un problema. De fet, en tenia molts. El primer és que el que hi havia dins d'aquest edifici era un secret a veus. Segons un article del Telegraph, fins i tot els conductors d'autobús es referien a la parada que hi ha fora com The Spy's Corner, la cantonada dels espies. Altres problemes de seguretat eren que la torre està feta principalment de vidre, hi ha una rampa de cotxes que du al soterrani, està envoltada d'amagatalls i rutes d'escapament i, per si això fos poc, just al costat hi tenia una benzinera. No era precisament ideal. De fet, el van declarar irrecuperablement insegur. Per això, al 94 van fer l'edifici nou a Vauxhall Cross seguint una estratègia completament diferent. Van deixar d'intentar mantenir-se en secret i van construir literalment una fortalesa. L'edifici té 60 zones de terrat i 6 atris, tant perimetrals com interns. També té portes dissenyades específicament i 25 tipus de vidre diferents. Segons aquest article de la CNN del 2000, al soterrani hi ha les infraestructures més delicades, com la sala de control. Òbviament, tot envoltat de murs, amb totes les mesures de seguretat que ens puguem imaginar. M'agradaria poder explicar més coses de l'edifici, mostrar alguna foto de dins o mirar els plànols arquitectònics, però és que no n'hi ha. El més semblant que he trobat és aquest document de l'organisme que audita les despeses del Parlament britànic, on s'hi veuen coses com drenatge de laboratori, per tant hi deu haver un laboratori, i també cobriment antiexplosius i altres sistemes de seguretat sense especificar gaire. De fet, sí que hi podria haver algú que tingués els plànols, perquè fa pocs mesos una empresa encarregada d'unes reformes els va perdre els plànols, i la majoria es van recuperar dins l'edifici. Però no tots. Sigui com sigui, la seu de l'MI6 és un dels edificis més sensibles i més vigilats del país. I no només l'edifici, sinó també la gent que hi treballa. Penseu que, en el millor dels casos, només la família més propera dels treballadors de l'MI6 poden saber que hi treballen, però no poden saber què hi fan. Per això, quan algú s'apropa a gravar l'edifici, passen pocs segons abans que els passi això. Hey, yeah, you alright? Yeah, we taking pictures of the house. Go on, talk to me about that then. What's going on? I'm sure you know what that building is there. You're taking pictures of the building? Yeah. And for what purpose is that, sorry? I'm just asking you questions to try and establish what you're doing. Hello there, sir. Do you know what building that is? Yeah. The counter-terrorism level is quite high. Do you realise that? Did you realise that? It was a question. I per aquesta raó estic fent el vídeo des d'aquí i no he anat a la... On vas? No, De fet, el que preocupa
preocupa a la policia i a les autoritats és que la gent pugui gravar o fer fotos de les cares de la gent que entra i surt i se'ls pugui identificar. Per això no crec que des d'aquí jo tingui cap problema. De fet, és un edifici molt fotografiat pels turistes i pels fans de James Bond, perquè ha sortit algunes pel·lícules de la saga. Però el fet és que no és cap bogeria pensar que aquest edifici d'aquí darrere pugui ser objectiu d'un atac terrorista, perquè ja ho va ser. El 20 de setembre de l'any 2000, just fa 20 anys, l'IRA Autèntic va disparar un coet antitanc contra aquesta façana de l'edifici, concretament un coet RPG-22, preparat per travessar 1 metre de formigó armat. I he volgut venir a aquest parc perquè precisament des d'aquí és des d'on l'IRA Autèntic va disparar aquest coet que va impactar a la 8a planta de l'edifici i només va fer uns danys molt superficials precisament per la protecció antiexplosius que té la façana. En fi, jo espero que us hagi semblat interessant aquest vídeo i abans que em pugui buscar un problema, me'n vaig.